Estiguella Vintage. I avui, com que tenim convidats, hem deixat la banqueta i fem sí, home, a la taula santa. El Josep Maria titulars, Miquel, ja. Bona nit. Titularíssim avui d'aquest programa. Primera línia aquí a la taula. Com estàs? De derbi, una mica? Estic bé, estic content perquè hi hagi el Xavi aquí, que és un personatge. És un fenòmeno? És un fenòmeno històric i, a més, ha fet un llibre que ja et vaig dir l'altre dia, que era magnífic. Però no perquè surti jo, sinó per les fotos i per la col·lecció i tot això. Però hi surt el Minguell. Bueno. El Xavi és el Xavier Valls, fotògraf. Bona nit. Bona nit. Gràcies per venir. Home, gràcies per invitar-me. Us havíeu vist bastant sovint fa, què, 40 anys? No, abans ens vèiem... No, sí. No tant, ens vèiem molt sovint, sí. Perquè ell col·laborava... bueno, estava vinculat a tota la informació del Barça. I tu sempre corries per allà. Jo per allà, que si de segon entrenador, que si d'ajudant del Mitchells, que si no sé què, que si no sé quantos, vaig estar 5 o 6 anys vinculat, i esclar, ell allí, clar. A fent fotos. Perquè el Xavi, el Xavier, era sí, fotògraf, sí. I ens ha regalat a tots els amants de la fotografia, de la història, de conèixer com eren les coses fa un temps, i sobretot la gent de la meva generació, que, vaja, pràcticament d'aquí, d'aquestes fotografies, totes ens queden ja molt lluny, perquè arribem fins al Dream Team, que és els primers records nostres. Sí, sí. Fotografies en blanc i negre, en aquest llibre que es diu El meu Barça en blanc i negre, i com explicaríem? Què és aquest llibre que s'ha presentat i que fa un recull de què? De les meves vivències durant aquests anys, bueno, en aquest cas, des de l'any 1972 al 92. O sigui... Són totes les meves vivències, bueno, o quasi totes les meves vivències viscudes dintre del Barça. Aquestes fotos les guardava vostè a casa? O... Sí, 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 les he guardat jo durant un temps. Vaig estar a punt de perdre'n més, perquè em van perdre bastantes, encara me'n falten moltes, que bueno, però vaig poder recopilar totes aquestes. Clar, són fotografies que m'imagino que es van publicar en sí, premsa, sí, no? Sí, sí, la seva majoria. Sí, sí. Vostè seria d'aquells fotògrafs que es veien allà, no?, al sí, terreny de joc, sí, sí, perseguint sí, el futbol... Una cosa que ara ja no pot passar, perquè s'ha tot com més que un got. Sí, sí. Llavors, un fotògraf podia fer el que volia al camp. Sí, sí. Jo, per exemple, la meva especialitat... Menys entrar al camp. Menys entrar al camp, no, esclar. Que no. No, això no. Ho tenien molt... Molt prohibit. No, perquè hi ha altres països que entren. Sí. Aquí no es podia entrar al camp, però la resta... Sí, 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 la resta et posava on volia. Jo m'agradava fer els gols, perquè crec que els gols és la salsa del futbol, i, a més, pues, pràcticament els agafava tots. I on es col·locava? Jo, darrere de la porteria, veus aquesta foto? Hi ha una fotografia aquí amb una celebració. Veus, jo estic a uns 5 metres d'aquí, o sigui, que és on jo me posava. Diguem-ne que darrere el pal, però una mica allunyat sí, del pal, eh? Exacte. I llavors treballava amb dues càmeres. Una càmera amb un objectiu normal i una altra amb un teleobjectiu, perquè quan les jugades es feien per al centre del camp, doncs poder fer fotos. Clar, jo... en aquella època no era digital, això, Minguell. No, digital de dit. Sí. Sí, home, però els havies de veure quan estaven al darrere d'aquesta porteria que diu ell i hi havia penal a l'altre costat. Correien per la banda, que diuen... Ah, sí? L'home i tant, per veure, agafar el penal a l'altre costat. I els agafava. Àrbit, un moment que... No, però i els agafava, eh? Sí, sí, sí. Sí. Sí, sí, o sigui, penal a l'altra banda, cago un nen, agafem sí, la càmera sí, sí, i corríem fins a l'altra banda. I tant. I els agafava, no? O sigui que fèiem, teníem les cames bé, no? Hombre! Bona condició física. Sí, sí, sí. Sí. Ara estava molt més prim que ara, bastant més prim, sí. I a més tenia bastants menys anys. No, però, clar, però vull dir, però sí, era sí, aquest tipus de coses, de professionalitat, d'agafar totes les fotografies, vull dir, tot el que passa al camp i tot, clar, això. Clar, en aquest llibre veiem coses tan inèdites, ara no trobaré la pàgina, però la gent que se'l pugui comprar... Era el Rinus aquí. Com fotografies al vestidor fent massatges... Sí, això són els veterans de Segarra i el Besora. Hem vist també aquí uns altres massatges amb sí, l'Àngel Mur de jove. Àngel Mur. Vèiem una fotografia d'un futbolista afaitant-se. El Neskens. Això es pactava o un podia entrar allà i no deien res? Clar que... No. Jo en aquella època, per exemple, li dèiem Nes. El Neskens li dèiem Nes. Sempre abreviàvem els noms, no? Nes, jo I el quisiera... Minguella, que li dèiem Min? Min. No, el Minguella sempre Minguella, que jo recordo sempre... Ningú, Josep Maria, Josep Maria. Jo sempre que et deia Josep Maria. Sí. I llavors doncs, parlaves amb els jugadors i li deies, en aquest cas, amb el Neskens, i mira, jo et voldria fer un reportatge una miqueta casolà i tal. Veus? Com aquí es veu. I em deia, doncs perfecte, mira, si vols demà, doncs val. I jo anava i ho feia. Es pactava una mica amb ells. Sí. Clar, fotografies com la que veiem en pantalla del Quini, això ja no es pot pactar tant, perquè m'imagino que hi ha fotografies d'aquestes que dius dir, recordo perfecte el moment. Sí. Pràcticament de totes. Pràcticament recordo el moment sí, de totes. I això que han passat molts i molts anys. Quina és la fotografia que dius? Aquesta és la que em va quedar millor. Bueno, hi ha una fotografia que crec que ha donat la volta al món, que és un trofeig Carranza.
la de Cruyff Pelé, sí, que és molt maca, que la van publicar a l'RB i es va titular, que s'escrivia en castellà, Relevo de Divos. I es veu el Cruyff avançant-se i amb la punta de la bota li pren la pilota al Pelé. RB era revista barcelonista, revista ja desapareguda. Fa ell col·laborava. Sí. Ell vaig treballar molts anys al RB. Anys allí, sí, sí. Bueno, vaig treballar molts mitjans, vaig treballar al Noticiero Universal, que tampoc existeix, vaig treballar a l'Avui, vaig treballar al Correu Català, vaig treballar d'un balón, vaig treballar a l'Esport, sí, vaig, sí, sí, vaig treballar molts anys. Tot arreu. I tu, Minguella, tema premsa, vas col·laborar o vas ajudar a iniciar el d'un balón? Home, jo en realitat sóc fundador el d'un balón amb el Casanovas i el José María García. Quins fitxatges, Fitxatges, uns cracs. Vam ser els tres fundadors, junt amb el Luis Reche, que era el publicista, teníem publicista particular i tot. Vam posar el d'un balón. El d'un balón ve perquè jo vinc d'Argentina, vaig a Argentina contínuament, i allà hi havia una revista fetitxe, que era el Gráfico. I vas dir, això ho hem de portar allà. I vam fer una còpia exacta, amb els anàlisis, tal, no sé què, i ha durat molts anys. I després, quan ja estava el d'un balón, vaig dir, escolta, hi havia tres diaris a Barcelona. Hi havia el 424, te'n recordes? Dicen i el Mundo Deportiu, deportius, I llavors a mi se m'ocorreix, dic, escolta, si féssim un diari del Barça, un color. I llavors parlo amb el Casanovas, el Tom Hernández i tal, i posem i fundem l'Esport, que encara dura i que durarà molts anys. Si tu estàs vinculat a la Fundació de l'Esport? Jo sóc el promotor, no fundador. Bueno, no, perquè no havíem parlat de premsa. Vull dir, clar, un dia parlem de música, l'altre dia d'això, un dia parlem... Sí, que el Miguel... Sí, no, Sí. Els periodistes em va costar molt convèncer-los, perquè el Casanovas estava al Mundo Deportiu, l'Hernández estava al Dicen, te'n recordes? Sí. I clar, ells eren professionals i tenien un sou. Jo els hi feia una oferta de fer una societat, a veure què passa. Clar, inseguretat. I els hi costava i tal, i no sé què. I inclús ells i jo vam fer un crèdit, que ens el va concedir el Carles Tusquets, del Banc Unión, vam fer una cosa, que és molt amic meu, el Carles... Què vol dir, vam fer una cosa així? Home, una cosa legal, però vull dir una cosa... Però una mica tejemaneje. Home, que va dir, escolta, fes-m'ho això, perquè si no, no podem sortir, que no tenim caix. I el Carles, que ara és el president de la Comissió Econòmica del Barça, fixa't com va el Barça Econòmic, el tio ho té tot controlat. I així, aquesta va ser la base... I el Porcioles, tu te'n recordes, era el gerent del Ciero. I inauguraven una màquina amb color. La primera a Espanya que va imprimir diari amb color. I vas dir, aquesta la necessitem. Jo vaig dir, escolta, quan ho feu? No, nosaltres tirem a les 7 del dematí i tal. A les 7 del matí ja haurem acabat. I vam fer un acord i l'Esport va sortir amb color, primer diari nacional, i l'Esport era el noticiero doblat. El noticiero era així. Sí. I l'Esport era la meitat. I l'Esport era la meitat. I, bueno, i aquí ell també va col·laborar. I la meitat. Clar, Xavier Valls, sí. Fotos a tot arreu, fotos de tot tipus, fotos a l'exterior, a l'interior... S'enfadaven a vegades els protagonistes perquè no els havia agradat la fotografia? No. Hi havia queixes? Perquè ara, segons què treus, de seguida truquen. Ui, que has tret no sé què, que has tret no sé quantos. No. Pràcticament, en aquella època, érem amics els jugadors. Els diumenges al dematí, si es jugava el diumenge a la tarda, sortien a passejar a la ciutat que estiguessin. Jo sortia amb els mig dels jugadors, amb ells, xerrant, fent una foto. Fent fotos amb les gabardines. És que érem amics, érem amics. Jo, per exemple, tinc una foto que surt, que hi ha els cinc delanters d'aquella època, el Reixac, el Marcial, el Cruyff, el Sotil i el... Me'n deixo un. Juan Carlos. No. Sí, home, els cinc eren... El que passa és que jugava diferent. Reixac, Marcial... Reixac, Juan Carlos, Cruyff, Sotil i Marcial. Sí. Doncs aquesta foto, un dia, els hi vaig demanar. Jo voldria fer... Cinc tios, eh? Jo la voldria fer, aquesta foto, amb una copa que segurament guanyareu. Bueno, doncs vinga, va, quan? Demà a la tarda. Escolta, no em van fallar. No em van fallar. Això ara és impensable. Home, quan les agendes de quatre cracs... Però cinc cracs estic parlant, eh? No, perquè ara és impossible quadrar agendes. El Martí i la barra de les confessions. Ui, aquesta barra. Ell també en pot parlar. Què és la barra de les confessions? On era la barra de les confessions? La barra era davant de la porta dels vestidors i de la garita que estava el Cosola. El Cosola era el conserge dels vestidors. Era un senyor que va néixer a la Masia del Barça, precisament. Sí, sí, a la Masia del Barça, pagès de la Masia del Barça. La Masia que després va ser l'oficina del Barça. La família que hi vivia va tenir un fill i era aquest senyor. Sí, sí, sí. Bueno, l'estadi està fet de tres masies. Molta gent això no ho sap. Bueno, doncs ell vivia aquesta masia, la masia d'ara, la que hi ha en peu, i d'allà va passar... Era atleta, va guanyar el Campionat de Catalunya,
i va tindre un accident i va perdre un braç. Va perdre un braç, sí. I llavors pues, li deien a l'home del millor d'amics, perquè quan es feia l'estadi, ell ensenyava les obres, era el que ensenyava les obres. Sí, sí, sí. I clar, tots eren amics del senyor Minguella. Minguella, ai... De Cosola, va, ensenyem el camp, vinga. Sí, sí. I molts anaven a veure el camp. Sí. Aquest obres. Home tenia una anècdota que, si vols, te l'explico, molt simpàtica, que moltes vegades venia gent que necessitava, per presses o el que fos, no sé, una pilota signada pels jugadors. Sí. Ell, amb una sola mà, feia les firmes que ni els propis jugadors coneixien. Però va, les feia doblades sí, i tot. Sí, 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 sí. Sí, era un no, era tio un crac, extraordinari. Era un tio extraordinari. Bueno, doncs aquesta barra estava davant de la porta sí. i del garito d'ell, i era la barra dels confessors, que era la barra que t'esperaves després dels entrenaments, els jugadors, per quedar i dir, mira, podríem fer això, podríem fer això altre, el que fos. I el Martí era el camarer el barra, que hi havia allí. Sí. Un cambrer. Un cambrer, cambrer sí. primer, tal, sí. tal, i tal, i que deies, Martí, els Rinos Mitchells. Una... Un cortado. No, un cortado. No, això, cortado. Havia per despertar-se, això era el dematí. Ah. I necessitaves algú per... Sí. Això, per pujar amunt. I ell... No, era, bueno... Aquest senyor devia saber tot allà. Tot, home, i tant. Ui, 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 qui entrava i sortia del vestidor... Si hagués fet un llibre aquest, potser... Bueno, mare meva, mare meva. I aquest sí que l'haurien trucat. Hi ha persones, com per exemple l'Àngel Murpare, si hagués volgut fer un llibre, hagués pogut fer un llibre tremendo. Mira, t'explicaré una anècdota de l'Àngel Murpare, explicada per ell pròpiament. Ell li va dir a l'Elenio Herrera un dia, tu agafes pastilles de sacarina i me les emboliques amb gràcia, ben embolicades amb un paper de plata. I quan un jugador estava una miqueta baix, una miqueta així, una miqueta que creia que estava fora de forma, el que sigui, ell el cridava a part i li deia, mira, et donaré aquesta pastilla. Psst, no digui res a ningú. Llavors no hi havia antidòping, no diguis res a ningú. Bueno, vale, mister, pom, se la prenia una pastilla sacarina. Quan acabava el partit, mister, que bien me ha ido esta pastilla, que bien, havia fet un partidàs enorme, no? Tu fixa't, per això li deien el mago, perquè era un tio psicològicament molt, molt ferm. Sí, i el Cruyff un dia va demanar una fotografia. Sí, un dia em va demanar una fotografia. Bueno, unes quantes. Unes quantes, i em va dir, d'aquesta foto en vull 40. I jo dic, ostres, 40, 40, i què vols fer amb les 40? Havia de ser el company. Que vols empaparar alguna habitació, li vaig dir jo. Diu, no, no, tu fes-me'n 40. Diu, bueno, li vaig fer 40, dic, bueno, prepararé una factureta, tu, clar. Com a 40 fotos. Clar, clar, i a més, grans, eh? Home, clar. Sí, grans. Bueno, li faig, i quan arribo al camp, li dic, Johan, tengo esto. Ah, sí, vale, gracias. Pum, i fot al camp. Dic, ostres, ja bueno, que faig amb la factura, t'ho devies pensar. Sí, dic, me la menjo. I veus, i al cap d'uns dies em crida perquè... I em diu, a mi em deia Xavi Falls, perquè els holandesos i els alemans la B baixa la fan F. I em deia, Xavi Falls, ven. I dic, sí, sí, així se'n deia. I em diu, si jo mañana voy con la Dani y los niños a la pista de hielo y me haces unas fotos, ¿verdad que esto lo puedes vender en alguna revista de estas de cotilleo? Bueno, el de chafarderías y tal. Digo, sí, y lo pagan bien, ¿verdad? Sí, sí, sí. Claro, pues ya, y bueno, las pues mañana a las 5, pues mañana a las 5 vaig allà i bom, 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 para hasta que em vaig cansar. Digo, ¿qué? ¿Ya tienes? I les vaig vendre a lectures que em van pagar, no diré la quantitat, però bé, no, molt. Van començar bueno, les 40 còpies. No, van començar les 40.000 còpies. imagina't. Bé, home, és una manera de generar... No, perquè, és, eh? Però a mi se't el Johan, sempre buscant home. Solucions i tal. Sí, sí, sí. Un crac, tu. Era un crac, un crac, un crac, un crac. I els que l'hem conegut, un crac. Sí, hi ha una i altra tant. Anècdota del Johan que molta gent no la sap. Tots viatjaven amb una bossa petita de viatge, clar, marxaven el dissabte per jugar el diumenge. No? Tampoc necessites una gran maleta. I ell portava una maleta molt grossa. I com que jo sóc molt tafaner, li vaig dir un dia, però Johan, on vas amb una maleta d'estes? I em diu, és perquè llevo mi almohada. Jo, si mi almohada, no sé dormir. Amb el coixí? Anava amb el seu coixí. De... Sí, sí. Si no, no podia dormir. Als aeroports, bueno, vas dormir amb els trets, sí, també, sí, te'n sí, recordes? Sí, sí, sí. En tren amunt i avall. Ocell tenia que viatjar... No, la veritat és que era una altra època totalment... Però també tots es passava molt eh? Bé, tots barrejats. Podies parlar directament quan sortia el jugador d'allà, vosaltres parlàvem... A tu t'han quedat moltes amistats d'aquella època, més de, que després, diguem? És a dir, eren molt més, eren, home. Era tot molt més jo tots humà. Els que hi havia llavors els trobo, i escolta, i abraçades, i sí, què fas? Sí, que és una alegria. No, el Gallego, el Miguel i l'Essenci, tots aquests, el Marcial... L'altre dia vaig estar amb l'Essenci al Cerna a una festa d'aquestes de penyes i tal, de les penyes de l'est i tal. I en canvi, ara... Et saluden i sembla que tinguin por que els veguin. Sí, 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 sí. Curiós, això. Bueno, tenen unes normatives, tenen una sèrie de coses, i els jugadors, clar, lògicament volen complir, però volen posar-se en problemes per coses d'això. No, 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 però no, era una altra època. I també perdíem partits, però també en guanyàvem.
Sí. L'equip, vull dir, no, jo no jugava. Tu però, ajudaves. Dir, bueno, ajudava. Però aquesta frase la dèiem sempre, hem guanyat. Encara que no juguéssim, sí, nosaltres dèiem... Clar, sí, sí. Érem culers, però, sí. Per tant, hem guanyat. Aquí el títol del llibre, El meu Barça, en blanc i negre, un llibre del Xavier Valls, imatges i text del Xavier Valls, de l'editorial Basa, el sentiment d'una època, i amb fotografies precioses que la gent de televisió les ha pogut veure i a Twitter també les hem penjat. Per cert, Minguell, ha estat al cine aquesta setmana o no? Aquesta setmana he estat una mica fluix de cine, però estic seguint pel·lícules molt interessants. Ahir vaig veure Les Slippers, ja me la sé de memòria. Però Slippers? Home, Slippers, gran pel·lícula. I és una gran pel·lícula amb el Robert De Niro, el Vittorio Gassman, el Dustin Hoffman, el Kevin Bacon... De què va, així, ràpidament? Bueno, doncs, tres nanos que de petits fan una fetxoria, es foten a la presó, i allí pateixen tot tipus de vejacions i tal, i no sé què. Sí, és una pel·li dura, eh? No, una pel·li dura, molt bona. Bueno, ja et dic, si vols et dic del primer fins a l'últim com va el tema. I llavors... el Brad Pitt també surt. I un dels nanos, quan és gran, és el Brad Pitt. I llavors, quan surten, els munten amb el Vittorio Gassman, que és una espècie de tio de la màfia italiana a Nova York. El Robert De Niro, que és capellà i que els coneix els nanos de petits. Ui. I tots hi munten tot un tinglado perquè el judici surtin alliberats. Ah, i com has dit que es diu aquesta? Slippers. I és per no slipar, és per estar despert. Sí, sí. Home, amb els actors que treballen ja... No, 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 excel·lent. Ja, Slippers. Cada setmana farem una pel·lícula, aquest vale. Sembla, eh? Ara m'hi fixaré, aquesta perquè la vaig veure jo abans d'ahir, i ara jo dic, hosti, quina vaig vist. Hem d'anar combinant, eh? Sí, clàssics amb moderns, no, com la del Monstro Viene a Verme. Bueno, el Monstro està als Premis Goya, la més nominada, 12 premis. I la meva dona em ve i, bé, què te decía jo? Que jo no te digo nada, jo te digo que jo no la voy a ver, tu ja està. Josep Maria, si no recordo malament, tu vas arribar a tindre una productora de cine, no? Sí, estava la setmana passada ens ho va explicar. A veure si me'n recordo jo. Ho ha tocat tot. Jo crec que falta un tema que no... Ja parlarem un altre dia. Josep Maria, a veure molt cine, Xavier Valls, que hi hagi molta sort amb aquest llibre i gràcies per venir aquesta nit. I gràcies per invitar-me. Fem una pausa i vindrà el Cazorla ja per rematar aquest dijous on hem tingut de tot. Catalunya Ràdio ara es veu a Esport 3, el club de la mitjanit.